Hola, som en Joan i l'Anna, els pares de la Neus. La Neus va anar una vegada a visitar la maternitat d'Elna i les platges d'Argelers i allò la va marcar. I el fet de tenir un besavi, el meu avi en aquest cas, que va anar a Argelers com a exiliat, la va marcar i va decidir enfocar el seu treball de recerca i a partir d'entrevistar el seu avi, perquè el besavi no hi és, va anar a entrevistar gent relacionada amb l'exili republicà, l'exili bosnià, també l'exili sirià actual. Presentar el treball aquí ha sigut una experiència molt enriquidora. Hem viscut doncs, l'experiència amb molta emoció. Els nervis hi han sigut, però la veritat és que amb ella m'ha sobtat la tranquil·litat quan ha sortit a fer la defensa del seu treball amb les preguntes i així. Doncs, molt bé, molt bé.